Espurnes d'arxiu. L'estació de Radio Liberty a Pals, 1973. Radio Liberty va ser una emissora de ràdio promoguda pel govern dels Estats Units durant la Guerra Freda, activa des del 23 de març de 1959 fins al 25 de maig de 2001. Situada a la platja de Pals, tenia com a objectiu combatre la influència comunista a Europa Occidental, a través de la retransmissió de programes de ràdio. La platja gaudia de les condicions ideals per fer arribar la transmissió d'ones de ràdio fins a la zona d'influència de la Unió Soviètica. Els Estats Units, però, havien de negociar abans amb Franco. El dictador va acceptar cedir els terrenys necessaris per a la construcció de l'emissora per 7.673.000 pessetes, mantenint la titularitat espanyola i cobrant un lloguer anual de $285.000. Radio Liberty va esdevenir l'estació més potent del món durant molts anys. Amb una extensió de 333.000 metres quadrats, va donar feina a prop de 200 persones, la majoria residents locals. En acabar la Guerra Freda, l'emissora va perdre el sentit original. Va operar fins al 2001 enmig de les crítiques sobre el seu ús com a eina propagandística dels Estats Units. La demolició de les antenes el 2006 va deixar l'entorn en mal estat. Mostres artístiques, com el mural pintat per Marina Capdevila el 2018, han revitalitzat l'interès d'aquest lloc històric. Podeu sintonitzar més fotografies de les instal·lacions de Radio Liberty al fons amb Golí Fotògrafs, eina CU42. Us en deixem un tast.